Què són els antibiòtics? Els antibiòtics són un grup de medicaments molt gran i heterogeni que ens serveixen per tractar diferents infeccions bacterianes, tot i que també alguns antibiòtics poden ser usats per infeccions parasitàries o fúngiques. En cap cas, però, serveixen per tractar un virus, com seria el cas de la grip o del refredat comú. És de vital importància que els antibiòtics segueixin sent al màxim efectius. És per aquest motiu que cal que fem un ús responsable dels antibiòtics. Per tant, els antibiòtics han d'anar sempre prescrits per un professional sanitari, que segons el tipus d'infecció que patim, ens receptarà un antibiòtic o un altre. Com seguir correctament un tractament amb antibiòtics per garantir-ne l'eficàcia? És molt important seguir les següents pautes quan estem en un tractament amb antibiòtics. Cal que únicament prenguem un antibiòtic sota la prescripció d'un professional sanitari i seguint la pauta, la dosis i la durada del tractament que ens han indicat. Mai no s'ha d'interrompre ni allargar un tractament amb antibiòtic, encara que creguem que ja ens hem curat o que encara ens trobem malament. Les restes que puguin quedar un cop acabat el tractament han de ser retornades al punt sigre de la farmàcia. En cap cas es recomana acumular i reutilitzar les restes d'antibiòtic per automedicar-nos ni compartir-les o recomanar-les a algun conegut. Per una acció més efectiva dels tractaments amb antibiòtics, cal que seguim al peu de la lletra les indicacions d'administració i les recomanacions que ens faci el nostre farmacèutic. Alguns antibiòtics no es poden prendre juntament amb aliments, ja que menjar pot disminuir la seva absorció i, per tant, el seu efecte. En canvi, altres antibiòtics passa totalment al contrari i la seva absorció augmenta amb el menjar. Per tant, sempre ens hem d'informar com hem de prendre el medicament que ens han prescrit. Alguns antibiòtics, com són les tetraciclines, seria la doxaciclina, o les quinolones, la levofloxacina o la ciprofloxacina, no es poden prendre juntament amb aliments o complements alimentaris que continguin calci, com la llet o el formatge, mentre es duri el tractament. També aliments rics en grasses poden modificar-ne l'efecte i per aquest motiu es recomana prendre aquests dos grups d'antibiòtics sempre en dejú o deixant passar un període de 1 o 2 hores abans del menjar. Pel que fa al consum d'alcohol, quan es segueix el tractament amb qualsevol tipus d'antibiòtic, sempre es recomana evitar-lo.